molt bona tarda. S'aprova l'entrada en vigor de la nova T blanca de l'autobús, però amb només 11 vots a favor, els dels PSC, i l'abstenció de la resta de grups del consistori. És un dels temes que s'han tractat al ple de novembre celebrat aquest dijous i del qual us parlarem de seguida. Primer, el sumari. El conflicte laboral entre els treballadors del transport sanitari i la patronal ha acabat. Ho ha fet amb un acord que els sindicats qualifiquen de mínims, ja que suposa una reducció del 3,5% del sou. El Terrassa vol retrobar-se amb la victòria fora de casa per fer-se fort en la zona de play-off. En els tres últims desplaçaments, els de Miqui Carrillo han aconseguit un punt de 9 possibles. El Bisbat de Terrassa ha presentat el projecte Catalonia Sacra, una iniciativa turística i cultural que vol acostar l'extens patrimoni de l'Església a la ciutadania. Al Vallès Occidental s'han creat dues rutes diferents. El bitllet d'autobús continuarà costant 1,45 euro i els jubilats pagaran segons els seus ingressos. Així s'ha aprovat finalment en el ple d'aquest dijous, una aprovació que només ha comptat amb els vots a favor dels 11 regidors socialistes. Tant el seu soci de govern, Iniciativa, com l'oposició s'han abstingut. Abstenció que han argumentat amb diferents motius. El PSC s'ha quedat sol en la seva defensa de congelació de les tarifes de l'autobús per al proper 2014 i la posada en marxa de la nova T blanca. Tant el seu soci de govern, Iniciativa per Catalunya, com els dos partits de l'oposició, Convergència i Unió i el Partit Popular, s'han abstingut en la votació. Consideren principalment que la mesura és poc equitativa i no contempla cap abonament per al cada vegada més nombrós col·lectiu d'aturats. La proposta socialista, que s'ha aprovat únicament amb els 11 vots dels seus regidors, manté el preu del bitllet senzill a 1,45 euros i de la T25 a 18 euros. El motiu és que les tarifes només han estat vigents 6 mesos perquè van entrar en vigor el mes de juny. Pel que fa a la T blanca, que integrarà el 2014 la T social, la T social reduïda i el carnet Bus 65, gratuït fins ara per a totes les persones majors de 65 anys, s'ha substituït per una tarifació que varia entre els 5 i els 20 euros anuals en funció del nivell de renda, sempre que no sigui superior a 13.000 euros anuals. I aquest ha estat el principal motiu de desacord amb la resta de grups del consistori. Podríem estar d'acord, per exemple, en congelar el preu del bitllet senzill, ja que l'any passat, per temes d'arrodoniment, doncs es va fer un increment percentual inconsiderable. Però no entenem, perquè no s'ha considerat fer un petit increment als altres títols que s'hagués pogut dedicar a facilitar l'accés al transport col·lectiu d'aturats i aturades sense o amb pocs ingressos. És coneguda la nostra posició crítica a la T65, mostrada des de sempre, i també a la T blanca, ja que entenem que aquesta última era millorable i que falta una tarifa en què s'apliqui la gratuïtat per a persones en situació de desempleo, tal com també ha comentat la senyora Herrero, i a si mateixa les sol·licito que hagan ustedes memòria en relació a aquesta intervenció en el pleno al que hacía referència la senyora Herrero del mes de febrero, cuando se planteó esta modalidad y les pusimos nuestra argumentación a este respecto. Ens sembla que l'equip de govern, en aquest cas hauríem de parlar del grup socialista, en aquest cas hauríem de parlar de la tinença d'alcaldia que encapçala la senyora Labòria, han quedat sols i a mig camí d'una reforma del sistema tarifari que sigui realment just i realment equitatiu. Nosaltres ja saben que la nostra opció era mantenir la T65 malgrat, diguem-ne, les dificultats que hi pogués haver. Des del Partit Socialista han criticat contradiccions en l'argumentació de la resta de grups i han defensat l'equitat de la T blanca. Han afegit que existeixen abonaments integrats de transport de l'ATM per atendre els col·lectius més vulnerables i també que Serveis Socials assumeix el cost de la mobilitat obligada dels casos més extrems. Per tant, entenem que els col·lectius més vulnerables, evidentment aturats, estan protegits amb les targetes de l'ATM, cares o no cares, però recordem que les tarifes cobreixen només un 50% del cost real del transport, i els col·lectius més vulnerables estan protegits des de l'Ajuntament. En aquests moments, des de Serveis Socials, s'estan ajudant a moltíssimes famílies, se'ls està abonant les targetes, la T25 és una targeta que surt a menys de la meitat de preu del bitllet senzill, per tant s'està donant cobertura en aquests col·lectius vulnerables. Els grups que s'han abstingut en la votació han demanat al PSC que en propers exercicis s'estudiï un model més social de tarifació del transport públic a la ciutat. D'altra banda, el ple també ha aprovat els preus del taxi per l'any que ve, acordats amb el sector i que tindran una pujada mitjana d'1,5%.
La revista municipal Visquem Terrassa també va ser protagonista al ple d'ahir. En resposta a les dues mocions presentades per CiU i el PP sobre la neutralitat de la publicació, l'equip de govern ha aprovat crear un Consell Municipal de Comunicació que garantirà la imparcialitat del Visquem i la resta de mitjans municipals. Terrassa crearà un Consell Municipal de Comunicació que garanteixi la neutralitat, pluralitat, objectivitat i transparència dels mitjans de comunicació municipals. Aquesta és la proposta aprovada amb els vots de l'equip de govern en resposta a dues mocions presentades per Convergència i Unió i el Partit Popular sobre la neutralitat de la revista municipal Visquem Terrassa. Amb aquesta esmena, PSC i Iniciativa rebutgen les demandes de l'oposició. El PP reclamava més control i rebaixar el pressupost de la publicació en un 70%, mentre que Convergència reclamava deixar d'editar el butlletí municipal. En aprovar-se l'esmena i, per tant, la proposta de l'equip de govern, Convergència i Partit Popular han retirat les seves mocions, la qual cosa ha evitat el debat, però no els retrets. El que intenta traslladar aquesta esmena és el paper que tenen els mitjans de comunicació públics locals, que són un servei públic, que són un servei públic i que tenen un paper molt important justament com a element cohesionador del municipi. No acceptarem aquesta esmena, mantenim la nostra proposta, destinem aquests diners que ens estalviarem a polítiques socials i ja tenim d'altres mitjans de comunicació públic per donar lloc a que les entitats es puguin expressar. Tenim la Ràdio Municipal de Terrassa, tenim Canal Terrassa, per tant, aquests mecanismes hi seran. I per explicar què fa l'Ajuntament, aquelles l'agenda ciutadana. Per tant, estan desnaturalitzant allò que des de l'oposició hem proposat plantejar en aquest ple per debatre. La nostra proposta de resolució, que l'equip de govern no té valor polític de votar, respon a dues situacions, a dos fets principalment. Un, que entenem, des del nostre grup, que és insostenible i injustificable el cost econòmic del Visquem Terrassa com a revista merament d'informació municipal, que és la seva funció. Entenem que és necessari garantir que la publicació municipal del Visquem estigui al servei dels ciutadans de Terrassa i no al servei de l'equip de govern. Realment els que han evitat el debat avui han sigut vostès retirant aquesta resolució i precisament parlant de pluralisme i transparència, que és precisament el que garantia aquest òrgan. Per tant, els que avui no han volgut parlar de pluralitat i de transparència, d'un òrgan que en definitiva el que fa és que no hi hagi cap ombra de dubte amb totes les acusacions que vostè ha fet, han sigut vostès els que han evitat aquest debat, per tant, sap greu que hagi sigut així en el dia d'avui. L'oposició qualifica de partidista la informació apareguda el mes de novembre en el Visquem sobre les ordenances fiscals. Pel que fa a la petició del Partit Popular d'elaborar un reglament d'ús de la sala de plens, el ple ha rebutjat aquesta demanda, una proposta que els populars feien arran de la protesta i ocupació de l'espai per part de treballadors municipals i delegats sindicals el passat 14 de novembre. El ple ha rebutjat la proposta del Partit Popular d'elaborar un reglament per a l'ús de la sala de plens. Arran de la protesta el passat 14 de novembre per part de treballadors municipals i delegats sindicals en contra de la llei de règim local que treu competències als ajuntaments, el Partit Popular demana una normativa d'ús i reclama a l'equip de govern si va vulnerar alguna normativa permetent-ho. Si se trata de una excepcionalidad, ¿en qué se están basando ustedes para establecer esa excepcionalidad? Es decir, la crítica, señor Vega, es contra la actuación del equipo de gobierno, no contra la actuación de los manifestantes, que están en su legítimo derecho de solicitar lo que ellos consideren que es legítimo que puedan solicitar. Alguna cosa més profunda que simplement fer un reglament o un canvi de normes. Jo crec que parlem d'un concepte de democràcia. Per vostès sembla que això és únicament un espai de resultat d'eleccions de majories i de minories. I jo crec que el concepte és diferent. La democràcia requereix també, des del meu punt de vista, també conjugar drets i deures i, sobretot, també escoltar. És que al final s'estan convertint en alguna cosa totalment insaciable, o sigui, d'anar caminant enrere i d'anar perdent drets sindicals, drets socials, etc. Que hagués estat correcte, preferible, adequat, si m'acudeixen aquestes tres paraules, parlar-ho amb junta de portaveus o sobretot doncs, amb l'equip de govern. Perquè sap què passa? Que ara li hem sentit a dir que nosaltres haguéssim pogut venir, potser ens en vam assabentar per la premsa quan ja havia passat. D'altra banda, l'Ajuntament no reclamarà el retorn de les competències de la Junta de Govern local al ple, tal com proposava una moció de Convergència i Unió. El govern considera que la Junta ja garanteix la informació i transparència dels seus acords i considera la proposta de precipitada. Tot i això, no descarta debatre-ho en el marc d'una revisió del reglament orgànic municipal.
I un altre tema que ha estat present al ple de novembre és la reforma de les pensions que vol fer el PP. El ple ha aprovat una proposta conjunta del PSC i Iniciativa, que ha rebut el recolzament de Convergència, per rebutjar l'avantprojecte. L'Ajuntament de Terrassa mostrarà al govern de l'Estat espanyol el seu rebuig a l'avantprojecte de llei de reforma del sistema de pensions. El ple ha aprovat una proposta conjunta del PSC i Iniciativa, que ha rebut el recolzament de Convergència i Unió. La moció argumenta que es pretén rebaixar injustificadament el poder adquisitiu de les persones pensionistes actuals i futures i reclama mantenir el consens aconseguit en el Pacte de Toledo. El govern amb la reforma de pensions plantejada pretén que la solució passi per reduir les despeses en pensions i no per augmentar els ingressos en el sistema de seguretat social, que és com hauria de ser. Tot i que hi ha la necessitat i la possibilitat de millorar els ingressos, tant els contributius de les cotitzacions com els d'origen fiscal. En comptes d'això, el PP pretén estalviar 33 milions d'euros a partir d'un espoli als pensionistes. Jo crec que estem davant de dos grans retrocessos. Evidentment, com ha comentat anteriorment, un retrocés en el que és el poder adquisitiu. Però tan greu com això... Si pot anar acabant, senyor Salvador. Tan greu com això... Cal lamentar de forma molt important que tornem a la discrecionalitat, tornem amb una fórmula opaca i tornem a criteris d'arbitrarietat a l'hora de definir el poder adquisitiu de les pensions. Votarem a favor dels acords de la proposta perquè creiem que és una reforma que no té raó de ser. Si pot anar acabant, senyora Pleia. Sí, senyor alcalde. I estem d'acord perquè des de l'any 98 les pensions contributives sempre han estat actualitzades en funció de l'IPC. I és llàstima que el govern central vulgui ara estroncar-ho amb oportunisme partidista perquè incorporava aquests mecanismes que permetien en el futur anar adaptant el sistema a l'augment del nombre de pensionistes i els previsibles increments de l'esperança de vida. El grup municipal del Partit Popular ha criticat que l'equip de govern hagi tornat a portar a ple un tema supramunicipal i ha criticat que es tracti d'una estratègia política. I votarem en contra perquè amb les dades a la mà el gruix o la immensa majoria de pensions d'Espanya, la nostra nació, és a dir, aquelles que estan per sota dels 1.000 euros mensuals, han tingut aquest any una pujada, un increment del 2%. I dades d'avui, publicades avui mateix per l'Institut Nacional d'Estadística, l'IPC anual estimat, publicat avui, és del 0,2%. És a dir, aquest any els nostres pensionistes han vist revaloritzades les seves pensions per sobre de l'IPC anual. El debat sobre la vigència de l'actual sistema de pensions ha estat farcit de retrets entre les diferents formacions sobre l'afectació de les retallades d'una i altra administració en la situació econòmica de les famílies i de les seves responsabilitats en el desmantellament de l'estat del benestar. El ple també ha rebutjat, aquest cop de forma més majoritària, el projecte de llei que elabora l'Estat per regular el sector elèctric i que elimina incentius a les instal·lacions d'energia renovable, tant a les actuals com a les futures. Tots els grups, excepte el PP, han recolzat la proposta impulsada per Iniciativa. L'Ajuntament demanarà la retirada del projecte de llei que elabora l'Estat per regular el sector elèctric. A excepció del Partit Popular, tots els grups coincideixen, per un motiu o altre, que la nova reforma envaeix competències, no garanteix la seguretat jurídica i liquida l'ús de les energies renovables i alternatives. Iniciativa per Catalunya Verds, impulsora de la moció, reclama que un Consell d'Experts faci una nova proposta de llei que contempli la sobirania energètica, la seguretat jurídica, el subministrament i la sostenibilitat ambiental i econòmica. També que faciliti i promogui als ajuntaments, a petites i mitjanes empreses i a la ciutadania en general, la producció, distribució i l'autoconsum de l'energia d'origen renovable. Aquesta llei no només es carrega o es vol carregar definitivament els incentius a les noves instal·lacions d'energies renovables, sinó que el que pretén fer és carregar-se també els incentius a aquelles instal·lacions que ja les tenien concedides, trencant absolutament el principi de seguretat jurídica. El govern de l'Estat inicia una reforma del sector elèctric que a la pràctica afecta directament la rendibilitat econòmica de les instal·lacions solars existents connectades a la xarxa i pot comportar el tancament de moltes petites centrals de producció d'energia neta i impossibilita a la pràctica la posada en marxa de noves instal·lacions connectades en xarxa.
penalitzant encara més la modalitat d'autoconsum. Un cop més, que la reforma envaeix competències en l'àmbit energètic de la Generalitat i a la vegada ens allunya dels objectius de la Unió Europea de disposar d'una energia segura, sostenible i competitiva. Que la reforma es necesaria, conveniente y valiente, ya que el sector energético, la energía eléctrica en particular, es un sector complejo y no basta con leer su marco regulatorio, sino saber lo que hay detrás de cada una de las consecuencias y de los artículos que intenta desarrollar. D'altra banda, l'Ajuntament estudiarà en la pròxima renovació de la pàgina web municipal com incloure nous enllaços amb el Departament de Salut i amb el Col·legi d'Infermers de Catalunya per promoure hàbits saludables arran d'una proposta de Convergència i Unió. A nivell ciutadà, a la sala de plens, els treballadors de l'empremta Gratesa, que s'han acomiadat a finals d'aquest mes, han protestat per l'ERO d'extinció i les irregularitats del procés que han viscut. D'altra banda, Solidaritat Antirepressiva ha intervingut al ple a través de l'Associació Cultural La Gallineta. Ho han fet per mostrar el seu rebuig a la sentència del cas Mònica. Un cop s'ha conegut la sentència pel cas Mònica, uns incidents que van tenir lloc el passat 12 de maig de 2007 entre l'esmentada noia i dos agents de la Policia Municipal de Terrassa, l'Associació Cultural La Gallineta, en nom del col·lectiu Solidaritat Antirepressiva, ha intervingut al ple per fer públic el resultat del procés, mostrar el seu desacord i reclamar un posicionament del consistori. La noia ha estat absolta dels delictes d'atemptat a l'autoritat i lesions, però condemnada a pagar 700 euros per una falta de respecte i consideració, una falta de maltractament d'obra i una falta de lesions als agents de l'autoritat. L'agent número 153 ha estat condemnat a pagar 450 euros per una falta de lesions i l'agent número 272 ha estat absolt. En representació de la Mònica, han reclamat la inhabilitació dels agents implicats, la desaparició del grup policial d'intervenció especial i les mesures de l'Ajuntament respecte a aquests fets. L'afectada ha recorregut la sentència interposant un recurs de cassació al Tribunal Suprem. Sol·licitarà que la sala emeti sentència absolent la Mònica de les faltes per les que ha estat condemnada. Alhora, es pretén que tant l'agent número 153 com l'agent número 272 siguin condemnats per un delicte de tortures, fent-se una revisió de la sentència, ja que entenem que ni de bon tros es pot considerar que s'hagi fet justícia amb aquesta resolució. Cal remarcar com a positiu que és la primera vegada que es condemna un agent del GIE, de la Policia Municipal de Terrassa, sent un pas endavant per la lluita per la fi de la impunitat i la violència policial. Des de l'Ajuntament, la responsable de la Policia Municipal ha defensat la tasca i la professionalitat d'aquest cos i ha afegit que l'agent afectat també ha recorregut la sentència. L'actuació dels empleats públics està subjecta a la llei i a la normativa d'aplicació en cada moment i, per descomptat, al compliment del que estableixen sentències dictades en processos judicials. L'equip de govern, com no pot ser de cap altra manera, acata la sentència, que encara no és ferma, doncs ha estat recorreguda per les dues parts. Una sentència que absol un dels dos agents i condemna el segon per una falta de lesions lleus, al considerar que, tot i estar justificada la detenció i la utilització de la força per poder materialitzar-la, una de les lesions produïdes podria haver estat prevista per l'agent i així evitar-la. La Bori ha explicat que el cost de la defensa jurídica dels dos agents l'han assumit els afectats i que les possibles sancions les determinaran quan la sentència sigui ferma. El conflicte laboral al sector del transport sanitari a la comarca ha finalitzat. Patronal i sindicats han tancat un acord després de mesos de negociacions. Això sí, un acord que fonts sindicals qualifiquen de mínims. El conflicte laboral que s'ha allargat 4 mesos entre els treballadors del transport sanitari de la comarca i la patronal ha acabat finalment amb un acord. Un acord que els sindicats qualifiquen de mínims i que consisteix en una reducció del 3,5% del sou, incloure les hores de formació dins l'horari laboral i allargar 2 anys més l'actual conveni. A més, els sindicats han volgut assegurar que el concurs públic que s'obrirà a Catalunya per gestionar el transport sanitari no afecti els treballadors en cas que es canviï d'empresa. Els sindicats demanen, d'altra banda, més implicació per part de l'administració en assegurar un bon funcionament d'un servei bàsic per a la ciutadania. El que demanaríem és que CapSalut i el SEM s'impliquin més i obliguin una mica a que aquest acord que s'ha firmat es compleixi, cosa que fins ara el conveni i tots els acords no s'havien complert i sempre han sigut violats per el que és la patronal.
Els treballadors asseguren que en 3 anys han perdut un 20% del poder adquisitiu i que hi ha vehicles, com els d'emergències del SEM, que fan menys hores, amb els conseqüents augments de temps d'espera i resposta. La disminució tan important d'hores i de el que seria de vehicles suposa una vulneració als drets dels ciutadans, als drets a la salut. Jo crec que en aquests moments això no és res més que el canvi de model que estem patint a nivell sanitari, perquè el sector de les ambulàncies forma part d'aquest nivell. Al Vallès Occidental hi ha 450 treballadors del transport sanitari. La plantilla total a Catalunya, de 4.700 persones, s'ha reduït un 10% des de l'inici de la crisi. Diumenge es lliuraran els Premis Terrassens de l'any al Teatre Principal. Repassem avui la biografia d'un dels guardonats, Rafael Aróztegui. El fotògraf terrassenc ha dedicat tota la seva vida a la fotografia, però també ha estat fortament vinculat a diferents associacions de la ciutat. Nascut el 1945, Rafael Aróztegui ha dedicat tota una vida a la fotografia. Als 18 anys va començar a treballar a l'estudi dels germans Bros. 49 anys després es va jubilar el passat 31 de desembre, però encara passa moltes hores buscant imatges antigues de la ciutat i comparant-les amb instantànies actuals. Va col·laborar amb el Manel Tovella i va arribar a ser un dels artífexs de l'arxiu i del patronat de la Fundació de l'Arxiu Tovella. I ell va ser el que em va fer estimar la Terrassa Antiga, que és el que en aquests moments em preocupa més, no em preocupa, m'omple més l'espai. També ha estat president de l'EPIC, soci d'Amics de les Arts, membre de la Llanterna i tresorer en la Junta d'Òmnium Cultural, entre moltes altres coses. Assegura que el reconeixement com a terrassenc de l'any és fruit d'un compendi de casualitats i el resultat d'haver col·laborat amb totes aquestes entitats. O per què? Doncs per fer coses que m'agraden fer i ben fetes. És un amant de la fotografia antiga i demanar a totes les persones que en tinguin que les conservin o que les donin als diferents arxius de la ciutat, com va fer ell mateix amb la seva col·lecció personal de més de 20.000 negatius. Em destrossa el cor quan sento gent que diu que les fotos de l'avi, les vam llançar totes les fotos de l'avi. No llanceu fotos, ni de l'avi, ni de l'àvia, ni del besavi, ni de la besàvia. On està el teu avi? Home, uns bancs hi havia allà a la Rambla. Ja està. Si el teu avi no interessa, però interessen aquells bancs que eren de pedra, que hi havia a la Rambla i que ara no hi són. El guardó li serà concedit juntament amb els altres 3 terrassencs seleccionats el proper 1 de desembre. Diumenge a les 12 el Terrassa Futbol Club s'enfrontarà al Gavà amb la intenció de fer-se més fort a la zona de play-off. Miqui Carrillo mai ha guanyat el municipal de la Bòbila, però intentarà sumar els 3 punts. El tècnic recupera els defenses Mario Vittorio i Pere Sagarra. El Terrassa Futbol Club vol retrobar-se amb la victòria fora de casa per fer-se fort a la zona de play-off. En els 3 últims desplaçaments, el balanç és de 2 derrotes i un empat, és a dir, un punt de 9 possibles. Aquest diumenge toca visitar el municipal La Bòbila de Gavà per enfrontar-se a un equip en hores baixes, ja que ocupa una de les 3 places de descens. En l'entrenament d'aquest dijous s'ha vist un equip molt motivat i esperançat en buscar els 3 punts abans de l'aturada de la propera setmana. Això sí, el Terrassa i sobretot Miqui Carrillo hauran de canviar la dinàmica dels últims anys a Gavà. El tècnic mai ha guanyat en aquest escenari. El camp del Gavà sempre ha sigut un camp per mi negatiu, no? Però bueno, un any s'ha de canviar la ratxa, no? I bueno, sí, el que tu dius tu, no? Penso que vam començar fora de casa la Lliga molt bé, a casa pitjor, ara que estem millor a casa, doncs seria important, no? Enllaçar aquesta victòria, no? Penso que per estar a dalt i per fer un tiron a la classificació has d'enllaçar casa, fora i casa, victòries, i bueno, sabem que és un camp complicat, que és per natural, un equip jove que juga bé a futbol i també està baix i és complicat, però bueno, estem esperançats de fer un bon partit i guanyar el camp de Bòbila. Per aquest partit, Carrillo recupera 2 peces bàsiques a l'eix de la defensa, Mario Vittorio i Pere Sagarra, després de perdre's l'últim partit per sanció. Qui sí haurà de complir un partit és Àlex Alba, expulsat davant el Sant Boià. El defensa no és l'única baixa. Continuen recuperant-se de les seves lesions Marc Vilajosana, Isaac Maldonado i Pedro García.
La cinquena absència serà la del jove migcampista Josep Casasayas, que pateix una fissura en el cinquè metatarsià del peu dret i estarà uns 10 dies de baixa. Batanero s'ha entrenat ja amb el grup i estarà disponible per a Carrillo, però Jaime es dubta fins a última hora, ja que té un fort cop al peu de l'últim partit. Víctor Caballero León serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 12 del migdia. Tarda moguda la que es va viure ahir a les oficines del Centre d'Esport Sabadell. El Consell d'Administració del Club, l'Arlequinat i el fins ara director tècnic Xavi Roca han decidit de mutu acord finalitzar les relacions contractuals. Coneguda la marxa de Roca, el Sabadell ha fet oficial la destitució del tècnic del primer equip, Javi Salamero. El seu segon, el terrassem Miquel Olmo, agafa la interinitat de la banqueta de manera provisional per al proper partit de Lliga, diumenge a la Nova Creu Alta, davant el Mirandès. Els mals resultats de l'equip, que suma 5 derrotes en els últims 6 partits i es troba en llocs de descens, han portat el Consell d'Administració a prendre aquesta decisió. En el comunicat, el Sabadell informa que ja s'està treballant per incorporar un nou director esportiu, que serà l'encarregat de buscar el nou entrenador del primer equip. És una solució interina, provisional. No tenim temps de portar un altre entrenador d'aquí al diumenge. De fet, si haguéssim pres la decisió definitiva el dimarts, també hauria sigut molt just. I tampoc ens volem precipitar a l'hora d'escollir el nou míster, no? No hem de tardar gaires dies, o sigui, ha de ser els pròxims dies, però bueno, hem de meditar-la, mirar diferents perfils i davant de la situació també que s'ha generat amb el Xavi Roca, doncs primer buscar un director esportiu i que aquest director esportiu doncs, ens marqui els perfils que ha de tenir l'entrenador. I acabem els esports amb la voluntat del Club Vòlei Terrassa de reactivar aquest esport a la ciutat. L'entitat, creada per un grup de jugadors i educadors terrassens, vol acabar amb la sagnia de jugadores que marxen fora a practicar aquest esport. De moment ja compten amb 20 jugadores. El voleibol federat torna a Terrassa. Aquest esport, que va viure el seu moment de màxim esplendor als anys 90, es va acabar amb la desaparició primer del Club Vòlei Terrassa i ja a principis del segle XXI de la secció que va crear l'èpic casino del comerç. En l'actualitat només es podia veure als jocs esportius escolars. Però ara un grup d'educadors i practicants d'aquesta disciplina esportiva, encapçalat per l'agrenc Xavi Dobon, ha posat en marxa el Club Voleibol Terrassa 2013. Ens vam donar compte de que la participació en escolars estava baixant molt, sobretot en nivell femení, que hi havia una fuga de jugadores a altres entitats de la comarca. Quan a Terrassa, amb la població que tenim i l'activitat en voleibol històrica que hi ha hagut, doncs era una llàstima que marxessin. I bueno, un grup de persones vinculades al vòlei i a l'educació d'aquesta ciutat, mestres, vam decidir crear una entitat on poguéssim aglomerar aquestes noies que no tenien cap altra sortida que marxar fora de la ciutat a practicar l'esport. No tenim cap pretensió de fer-nos un gran club ni d'avui per demà, vull dir, fa 20 anys que no hi ha vòlei professional dintre d'aquesta ciutat. No hi ha pressa. Tenim un o dos anys per anar creixent mica en mica. El club compta en poques setmanes amb 20 jugadores. De moment s'entrenen al gimnàs del Col·legi Pere Viver amb l'objectiu de trobar un altre emplaçament per poder ampliar horaris d'entrenament i augmentar el nombre d'equips. En breu, l'entitat signarà un conveni amb el Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa per promocionar aquest esport dins l'escola. Promocionar aquest esport a la primària, que és realment on ens fa falta promocionar-ho, perquè està desapareixent, i que d'aquesta manera, sense haver d'entrar a prendre jugadors a les escoles, sinó que crear l'escola dintre de l'escola i, d'una banda, donar sortida a aquestes jugadores que al final de la seva vida esportiva escolar puguin tenir una entitat de referència i que, de la mateixa manera, des de la primària, es pugui anar nutrint de jugadors i jugadores que puguin anar arribant a categories superiors dintre de l'escolar, dintre dels instituts, i que a la llarga puguin saltar a nivell federat. L'objectiu és començar a competir la temporada 2014-2015 amb dos equips en l'última categoria, la quarta catalana. El que està clar, però, és que aquest projecte està engrescant molta gent, des de preparadors físics externs fins a comercials, que estan buscant vies de finançament per al club. Arriba a Terrassa Catalònia Sacra, una iniciativa que vol potenciar i difondre el patrimoni cultural de l'Església. Per fer-ho, el Bisbat de Terrassa ha impulsat dues rutes turístiques, el Camí dels Monjos i Vallès Oriental. Catalònia Sacra arriba al Bisbat de Terrassa. Dos itineraris i diferents activitats integren les primeres propostes que el Bisbat impulsa dins del projecte Catalònia Sacra. Aquest dijous s'ha presentat a l'Església de Santa Maria en un acte presidit pel bisbe Josep Àngel Saiz Meneses.
Catalunya Sacra és una iniciativa de dinamització cultural i turística impulsada pels 10 bisbats amb seu a Catalunya, que vol acostar al públic l'extens patrimoni de l'Església i donar a conèixer el resultat de la vinculació que durant més de 2.000 anys han tingut la cultura, la identitat i l'espiritualitat. Nosaltres tenim un patrimoni que hem d'optimitzar. I això vol dir, doncs, des de la perspectiva cultural, des de la perspectiva artística, des de la perspectiva històrica, l'espiritual i també l'evangelitzadora. És a dir, és dinamitzar, presentar, donar a conèixer i també que sigui una ocasió d'evangelització i una ocasió d'acostar-se a Déu a través de la via pulcritudinis, que deien els clàssics, és a dir, de la via de la bellesa, perquè la bellesa que hi ha en el món és participació de la bellesa de Déu. Les dues rutes inicials que proposa el bisbat de Terrassa són el Camí dels Monjos i Vallès Oriental. De fet, les primeres activitats del Catalunya Sacra del bisbat de Terrassa han començat aprofitant l'acte de presentació. El rector de Sant Pere de Terrassa, Antoni Deulofeu, i el director del Museu de Terrassa, Domènec Ferran, han pronunciat la conferència d'Ègara a Canterbury, les pintures de Santa Maria de Terrassa dins l'activitat Obra Mestra. Doncs amb aquesta notícia posem el punt final a l'informatiu Tarda. Durant el cap de setmana podreu continuar informats a través del terrassadigital.cat i al Facebook i Twitter de Canal Terrassa Vallès. Que passeu un bon cap de setmana. Fins dilluns.